Les imatges del temps d'avui matí ens mostren la calma que hi havia, per exemple, a Cala Llonga, a Santa Eulària i Eivissa. La situació és de temperatures de cada vegada més altes. En aquest sector d'Eivissa, el termòmetre ha quedat fins als 20 graus amb el vent que bufa de llevant i és fluix. Així tot, com veus, la gent ja visita la platja. L'aigua de la mar encara és ben freda, no puja dels 18 graus. A la colònia de Sant Pere també la situació és de bonança meteorològica. Dins la badia d'Alcúdia la situació a la mà ben tranquil·la i el cel només tenyit per 4 pinzellades de núvols alts. La temperatura en aquest punt de Mallorca ha pujat fins als 20 graus, però cap a l'interior de l'illa ja arribam als 24. I avui matí, a primera hora, al Port de Mahó, la situació era de total calma. La situació de cel destapat, com veus, la temperatura que a primeres hores baixava fins als 13 i ara ha pujat fins als 20. Bon dia, una situació meteorològica marcada per la calma, tot i que a primeres hores hi havia núvols mitjans i alts, sobretot marcaven el cel de Mallorca, i també n'hi havia a la banda del ponent de Mallorca, de Menorca. Una situació més de progressiva pujada de temperatures i també pujaven avui les mínimes, entre 2 i 5 graus per damunt de la temperatura que teníem ahir. Avui, per exemple, cap a Sant Joan de Labritja, la temperatura pujava fins als 7 graus. Ahir en teníem 3. Molt suau a Sant Carles, 14, en Espujols avui ha estat de 13. També a Mallorca temperatures més altes, 10 la mínima de Calvià Vila, 13 de Solla, 11 de Santanyí o 13 cap a Cala Millor. I a Menorca també temperatura ben suau a primeres hores, 12 la mínima d'Es Mercadal, 13 la que s'ha registrat a Ciutadella i també a l'estació meteorològica de Mahó. I de moment aquesta situació, marcada pel cel mig ennigulat des de primeres hores, hi havia presència de núvols mitjans i alts, deixaven un matí de cel ben tenyit. Fixeu-vos en les imatges d'avui. Ens mostren, per exemple, des de Galilea aquesta sortida de sol tota taronjosa a causa de l'arribada d'aquests núvols mitjans i alts han tenyit les primeres hores del dia. Des de Cala Millor, a punts del llevant de Mallorca, els núvols no eren tan espessos, així tot deixaven aquestes pinzellades de núvols. Cala Pi, una bona manta de núvols mitjans. Des de Palma també es podien observar aquests altocúmuls. Imatges des de Cala Bona, de més calma, de la situació dins la mar ben tranquil·la. A Palma, després el cel s'ha anat estirant i també en aquesta fotografia de plena primavera, camp encara ben verd i aquests núvols mitjans i alts que deixaven una mica de variabilitat. Ara mateix en directe la situació, ben com la tenim, de pujada de temperatures un poquet més suaus que les d'ahir. Fixeu-vos, aquesta és ara mateix l'imatge en directe de Mahó. Pinzellades de núvols alts, temperatura que s'ha enfilat fins als 20 graus, el vent bufa del sud-est amb un 51% d'humitat. Les imatges d'avui ens mostren com encara hi ha aquest front que sobretot afecta punts de la zona dels Pirineus, també la banda del País Basc. Deixava precipitació avui matí cap a l'interior de Catalunya. Precipitació poqueta, però cel ben tapat, fins a 5 litres per metre quadrat, per exemple, en alguns sectors de Catalunya. Aquí a les illes, bona part del matí el cel ha estat destapat, però hi havia núvols cap al ponent que puntualment han tocat, sobretot, punts a la Serra de Tramuntana i també al nord de l'illa de Menorca. En l'ampliació d'aquesta darrera hora podem observar el cel totalment destapat que tenim en aquest moment a Eivissa i a Formentera i només aquesta taca de núvols que afecta punts de la Serra de Tramuntana de Mallorca, punts de el Reguer, però la resta, el cel està totalment destapat. Molt de calma a les illes, aquestes properes hores esperam anticicló en superfície i sobretot una pujada important de la temperatura. Avui dimecres la temperatura es troba entorn a 1.500 metres, es troba entorn a uns 7-8 graus. A partir de demà comença a pujar i fixeu-vos, entre dijous i divendres pujarà fins als 20 graus. Temperatura normalment elevada, entorn a 12 graus per damunt del que tocaria per l'època de l'any. A partir de divendres passarà al front. Divendres tindrem el cel ennigulat i fins i tot pot fer 4 gotes. I després la temperatura tornarà a caure en picat. Així tot, fixeu-vos, el cap de setmana sempre per damunt del que és habitual per l'època. Per tant, esperam que a l'horeta aquestes properes jornades i divendres, sobretot, basca. De moment, avui a hora baixa, la situació serà tranquil·la. Cel destapat a Eivissa i a Formentera. Alguns núvols mitjans hi ha al sector, sobretot del ponent de Mallorca, també de la Serra de Tramuntana. A Eivissa, cel destapat i pel que fa a Menorca només qualque núvol prim. Temperatures més elevades, de cada vegada van pujant un poc més, avui ja màximes que s'enfilen fins als 25 graus. Per demà a Menorca, temps molt tranquil, a primeres hores tindrem el cel clar
i només a darrera hora qualque pinzellada de núvols prims. El vent bufarà de component est, amb qualque cop moderat, temperatures més elevades. Demà, al sector de Ciutadella, màximes entorn als 24-25 graus, entorn als 23 graus de màxima cap a Maó. Pujaran també les temperatures, especialment demà, a l'interior i també al Reguer de Mallorca, sectors amb màximes entre els 25 i 27 graus, amb molts redols demà de Mallorca. Pel que fa al llevant, la temperatura quedarà més frenada, amb el vent que és de component est, màximes que quedaran entorn als 21-23 graus. La situació del cel destapat bona part de la jornada, només amb núvols prims, ja darreres hores de demà. A Eivissa i a Formentera també tens molt tranquil, cel clar a primeres hores, pinzellades de núvols alts a darrere, molt poqueta cosa, deixaran el cel un poc més blanquinós i temperatures també més elevades, màximes de fins a 24 graus cap a la zona de Sant Joan i també cap a la zona de Sant Antoni. En conjunt, una situació a la mà no gaire complicada demà, el vent bufarà de component est, arreu de l'arxipèlag, ara és de marejol, qualque redol de maró, així totes les zones no passaran del mig metre d'altura. La situació per divendres: arriba el front, deixarà el cel més ennigulat bona part de la jornada i fins i tot pot fer quatre gotes. Quatre gotes que estaran acompanyades de terra roja. També hi pot haver algunes rissalles a la zona del port de Ciutadella. Temperatura més elevada. Divendres ens atracarem els 28-29 graus. I el cap de setmana, canvi, després d'aquest front, dissabte, ja a partir de mig matí, tindrem moltes clarianes arreu de l'arxipèlag, però notarem una baixada important de la temperatura. Bufarà el vent de ponent en qualque cop moderat i diumenge hi haurà de sol i de temperatures més suaus. De moment, calma, només divendres el cel més ennigulat, calor i quatre gotes de terra roja. Bon dia.